Moltes gràcies, presidenta. En primer lloc, vull agrair a la gent que ens ha ajudat a fer el debat. La gent d'Iniciativa Verds i Esquerra Unida, amb un hashtag tot a debat, hem demanat que la gent opinés i haig de dir que allò que explicaré, però sobretot les resolucions que demà vindran, són fruit de la feina que hem fet, però també de la participació d'entitats, de gent, de l'actiu del país o de part de l'actiu del país. Dit això, dic que crec que no sorprendré ningú si dic que estem davant d'una legislatura excepcional i d'un moment excepcional. De fet, estem 5 anys després de la crisi de Lehman Brothers, 5 anys després només. Estem a només 3 anys de la sentència del Constitucional. D'aquí poc farà 3 anys que Mas, el president Mas, va arribar a la presidència de la Generalitat amb aquell eslògan "comença el canvi". Fa només 2 anys, i sembla en una eternitat, que en Rajoy és president. I estem en un moment excepcional, jo diria que per 3 raons. Per la crisi democràtica, per l'atac a l'autogovern i perquè la degradació social no té precedents. Si dic crisi democràtica, perquè la crisi democràtica és per la pèrdua de l'autogovern. Però no ens enganyem, per la pèrdua de sobirania davant dels mercats. El que avui passa a Europa és un escàndol. Qui mana és el Banc Central Europeu. Deixa diners als bancs al 0,5% i deixa les administracions al 5%. La sobirania ve marcada pel retorn del crèdit. Ho diu un economista grec de referència, en Varoufakis. I això ho vam consagrar a la Constitució espanyola, primer als bancs i després la gent, i després ho vam consagrar a les maleïdes lleis d'estabilitat pressupostària, sí, les que van votar també al Congrés, Convergència i Unió i Partit Popular. Fins i tot ho diu el que va ser economista en cap del Fons Monetari Internacional, Simon Johnson, que parla d'un cop d'estat silenciós, Ulrich Beck, estat d'excepció econòmic. I aquesta crisi democràtica ve agreujada pels casos de corrupció, per la compra de voluntats, amb una comissió es canvien voluntats, per no parlar dels telèfons o dels debats silenciats, ja siguin els parlaments o ja siguin els mitjans. Segon element, una crisi de recentralització també com mai. Perquè de la mateixa manera que els enemics de l'estat del benestar mai desaprofiten una bona crisi per carregar-se'l, els enemics de l'autogovern no desaprofiten aquesta crisi per carregar-se'l. De fet, centrifuguen la reducció del dèficit cap a les comunitats autònomes. Utilitzen el fons de liquiditat autonòmica com la Troika utilitza els mecanismes de rescat europeu contra Grècia, contra Portugal, contra Irlanda o contra la mateixa Espanya. Voldrien que la Generalitat fos com la Diputació. I com si no en tinguessin prou, diuen que la llengua de la franja és el lapao, ataquen a la llengua a les illes, o ara a Catalunya amb la llei Wert ataquen precisament a la immersió lingüística. I dic que aquestes dues degradacions se li suma una tercera que crec que no la podem defugir, la degradació social sense precedents. De la refundació del capitalisme, fa 5 anys, hem passat a la refundació de les nostres vides, a la dels treballadors, a la dels usuaris dels serveis públics. De fet, l'austeritat per què serveix? Doncs en gran mesura és la millor política a favor dels creditors i en contra, en perjudici dels autors. Fa només un any, pactada en la reforma laboral, i ha donat els seus fruits. La reforma laboral ha servit. Per què ha servit? Per revertir els costos laborals. No ho diem la gent d'Iniciativa Verds Esquerra Unida. El Consejo Español para la Competitividad, que agrupa les principals empreses, ho diu. L'últim any han baixat 5 punts. Aquesta és la crua realitat. Ahir mateix, la reforma laboral va donar els seus fruits. Una esmena de Convergència i Unió. Sí, de Convergència i Unió. Que permetia que molts treballadors es poguessin despenjar o els obliguessin a despenjar-se de la negociació col·lectiva. I ahir teníem els treballadors del lleure i el del transport mobilitzant-se perquè milers de treballadors han quedat despenjats de la negociació col·lectiva. I ara per què van? Pel sistema de pensions. Pensant en la seva sostenibilitat? No, perquè no pensen en els ingressos. Pensant en com reduir la despesa, en com hi ha un abaratament precisament de les pensions, perquè així obrirem l'escletxa precisament als plans privats de pensions. Algú em dirà, tot el que parles és Espanya. És veritat, a vegades amb la col·laboració de Convergència i Unió, però Espanya. Però vostès ho saben, ho sabeu prou bé que això no és així. A Catalunya fa 3 anys que liderem les polítiques de retallades i d'austeritat. No hi ha un disseny per plantar-ne la cara. I és més, aprofitem les polítiques d'austeritat no només per retallar, sinó per privatitzar com mai. Les retallades en salut, la pròrroga pressupostària, un ajust al primer semestre d'un 20% de la despesa en el pressupost. Però si no tinguéssim prou, què ens trobem? Que en el clínic retallem 17,5 milions
i això se li suma la derivació de part de l'activitat cap als centres privats. Sí, sí, senyor Ruiz, és així. Primer s'anuncia un 20% de retallades en els ajuts destinats a discapacitats físics i psíquics. I després s'anuncia l'increment del copagament. És a dir, que per accedir a un dret tot anirà en funció dels diners que portis a les butxaques. És així com treballem a Catalunya. De fet, avui el que ens trobem és en privatitzacions en matèria d'aigua. I no és exclusivitat del govern de Convergència i Unió, és cert. Ho fem a Matell, però també ho fem a l'àrea metropolitana, amb l'acord de Convergència i Unió i el Partit Socialista. Seria injust dir que aquesta tendència històrica és exclusiva de Convergència i Unió, no ho és. Ho fa el govern Rajoy, ho fan a Catalunya, ho fan a Holanda, però la qüestió és a on s'ubica aquest Parlament i aquest govern. I aquest govern i aquest Parlament s'ubica amb aquesta tendència històrica no només a la retallada, sinó precisament a la depredació entorn als nostres drets a favor dels mercats. L'austeritat no serveix per sortir de la crisi, ho saben prou bé. Serveix perquè alguns sectors se n'aprofitin. I les conseqüències, però, són dramàtiques. Miri, no tenim més ocupació. Com es pot parlar d'una millora en l'ocupació quan vostès van a l'indicador del CETESC, socioeconòmics i laborals, i les afiliacions al sistema, enguany, 100.000 afiliacions menys. No s'ha reduït l'atur. Simplement, la gent no s'apunta, perquè saben que no trobaran una ocupació. Aquesta és la crua realitat. Exportem més, sí, però el mateix sector ocupa 30.000 persones menys. Per què? Perquè la demanda interna està en caiguda lliure. I per què està en caiguda lliure? Perquè retallem poc? No, perquè retallem massa, i massa intensament, i massa ràpid. I això el que fa és ofegar l'economia. I això el que fa és degradar precisament el país en el que estem. Clar, davant d'això hi ha tres opcions. Hi ha la mirada complaent, la d'en Montoro, la d'en Rajoy, la del conseller Puig, no? No ho deia jo, hem deixat enrere la crisi. Teva molt, si em permeten l'expressió, que això ho digui la setmana de Pan Rico o la setmana de Roca. Hi ha una segona opció, la mirada parcial. Pensar que tot ho solventarem encarant una relació o una no relació amb l'Estat. I l'hem d'encarar, i tant que sí, ara en parlaré. Però això no se solventa només, precisament, canviant les relacions amb l'Estat. Avui cal un combat per parlar de tot i per canviar-ho tot. Perquè s'ho estan carregant tot. I per què no hi ha democràcia, quan la democràcia és canviar governs per no poder canviar de polítiques? Josep Fontana ho descriu a la perfecció en el seu llibre El futur o un país estrany, on afirma que el capitalisme ha perdut la por a les classes populars. I per canviar això, quin és el millor actiu? Jo crec que el millor actiu el tenim en el país, en un país dempeus, mobilitzat, que està aprenent a acompanyar el patiment, que es mobilitza, un país on a vegades hi ha desànim i un país on hi ha moltes expressions que combaten la resignació. Tenim una societat dinàmica, amb gran capacitat de generar nous projectes, iniciatives socials, ambientals, culturals. Tenim un fort sector cooperatiu que, per cert, avui no està al món perquè vostès han retallat com ningú les partides en ajuda oficial al desenvolupament. Tenim noves experiències de resistència social. El moviment de la plataforma d'afectats per la hipoteca és el que està acompanyant com ningú, i millor que ningú, els afectats precisament pels desnonaments. Tenim mobilitzacions de les víctimes, de les preferents. Tenim tota la gent del sistema sanitari que està garantint precisament un sistema sanitari de qualitat malgrat unes retallades brutals. Aquest és el millor actiu. I tenim un país mobilitzat nacionalment. Mobilitzat nacionalment el 10 de juliol del 2010. Mobilitzat nacionalment fa ara un any. Mobilitzat nacionalment amb la Via Catalana per la Independència, que es va expressar d'una forma aclaparadora el passat 11 de setembre. Davant d'aquest escenari, què els hi proposem? Guanyar la democràcia. Però guanyar la democràcia tota, plena, absoluta. Amartya Sen, economista hindú, diu que la democràcia, més enllà de la representació política i del respecte a la regla de la majoria, implica, escoltin bé, la protecció dels drets i la llibertat dels individus, l'accés a les prestacions socials i el dret a accedir a la informació i a participar activament en la deliberació pública. Doncs fem-ho. I fem-ho com? Amb tres conquestes. Dret a decidir, amb la lluita contra la desigualtat, guanyem la democràcia amb el respecte a la natura, amb el respecte a la natura, i guanyem la democràcia amb la regeneració democràtica. Dret a decidir per una raó. Perquè aquesta demanda és una oportunitat. Perquè connecta amb la necessitat, i afegiria, amb un estat d'ànim.
la necessitat i la voluntat de canviar-ho tot, el sistema polític, les relacions amb l'Estat, amb Europa i amb l'ordre social i econòmic. Hem de dir que hem arribat aquí en part pel que ahir es va explicar, per la sentència d'ara fa 3 anys, que el que era era una... sí, un cop de porta a totes les vies de negociació. Estem aquí perquè ens van tancar les portes. I volem decidir per una raó, perquè ho diu la majoria del país, perquè la majoria, gairebé el 80% d'aquesta cambra, ho portava en els seus programes electorals. Per això volem decidir. Diguem-ho clar, l'autonomisme, la Constitució, ja no fa consens a Catalunya. No en fa. No passa res, però no fa consens d'una forma molt àmplia, molt transversal. I això és el que ha fet que tot canviï. De fet, coincideix un part amb el relat que feia ahir el president del per què hem arribat aquí. I fins i tot quan ell feia esment aquesta majoria àmplia i plural. Però si hi ha una majoria àmplia i plural, com tirem endavant el procés? El 25 de novembre el dret a decidir va ser més plural. I crec que això és el que va dir el resultat electoral. I el dia després van decidir pilotar el procés del dret a decidir des d'una majoria governamental. Jo crec que ara és hora de que decidim com ho fem. Miri, 24 hores abans de... unes hores abans, perdó, d'aquest debat, i aquí deia, en el debat decidirem la data i la pregunta. I no seria raonable que ho decidíssim en el pacte i en la comissió, en els marcs plurals? Jo crec que aquesta és la manera coherent d'acord amb el que deia el president. Jo no m'agiria plural a favor del dret a decidir, i es decideix des de la pluralitat, des del protagonisme del Parlament i des del protagonisme del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Perquè Iniciativa Verds i Esquerra Unida, com molta altra gent, volem decidir. I per poder-la decidir, per poder exercir el dret, el que hem de fer les coses bé, molt, molt bé. Crec que aquesta és la manera. Volem fer la consulta. I els dic, miri, no fem de la data un problema. El 2014, com si fos possible el 2013, i si no el 2015, quan abans millor. Però sobretot en les millors condicions possibles. I això és el que volem. Per això no entenc determinades maneres, però no hi entraré, per facilitar precisament l'acord. Per això crec i creiem que la millor manera precisament és discutir i aprovar quina és la via. Mirin, hi ha qui ens vol empènyer cap a un cert unilateralisme. I crec que qui ens vol empènyer cap a un cert unilateralisme és qui no vol que es faci la consulta. El govern Rajoy. No vol. I per què ens vol empènyer? Perquè amb l'unilateralisme potser no anirem tan lluny. Jo què volen que li digui? Crec més en la via quebequesa que en la via bàltica. Perquè expressa millor la complexitat del país. Perquè ens permet avançar lluny, molt lluny, sent un sol poble. Perquè és la millor manera, precisament, de treballar. I el que es tracta és de keep calm. Que no ens passem ni una sola de les pantalles. Per guanyar, precisament, el dret a decidir. La setmana passada, o l'altra, en Rajoy deia diàleg en el marc de la legalitat. Jo no me'l crec, ja els hi dic. No me'l crec gens. Però si diu, agafem-li la paraula. La via del 150.2 o la via de la llei orgànica de referèndums. Tant és, la que triïn. Jo crec que és millor la de la llei orgànica, però no farem d'això un cavall de batalla. Però precisament això és el que hem d'acordar. I per això hem portat una proposta per decidir, en el termini d'un mes, quina és la via. Iniciativa Verds i Esquerra Unida podríem haver decidit el dia després de les eleccions. I el que sorprèn és que la majoria de govern té pressa, vol la data, el 2014, però hem fet dues declaracions en aquest temps. Poca cosa, molt poca cosa. Per tant, decidim-ho ja i fem-ho. Nosaltres volem votar. I com que volem votar, el que volem és la via que faci més inapel·lable la nostra demanda. I allò que sumi més adhesions. I allò on tinguem més gent darrere. I això és el que volem precisament per aquest país. Quin serà el nostre compromís? Primer, un compromís actiu. I actiu què vol dir? El que hem fet. Miri, aquest grup parlamentari, Iniciativa Verds Esquerra Unida, ha aconseguit que una força d'àmbit estatal, Izquierda Unida, reconegui el dret a decidir de tots els catalans i les catalanes. Sé que hi ha qui no ho posa en valor, però jo crec que en té molt. De fet, contrasta amb que, per exemple,
cossos electorals com els del PSOE estan a favor del dret a decidir a Espanya i, en canvi, el Partit Socialista Obrer Espanyol està al darrere. Volem un paper actiu i per això vam proposar la Comissió Parlamentària i el Pacte Nacional. I aquest serà el primer dels nostres compromisos perquè volem decidir i volem precisament poder votar. Volem un procés constructiu i responsable. I ja els hi dic, el que farem és combatre els escenaris catastrofistes. Aquells que com a únic argument el que tenen és la por, l'amenaça. Quedaran vostès fora d'Europa, de la Unió Europea, de l'euro. I nosaltres el que farem és fer i tenir aquest compromís constructiu i responsable denunciant els incompliments de l'Estat. Però a vegades sent rigorosos, dient que hi ha dèficit fiscal i que el dèficit fiscal va des dels 700 milions fins als 16.000. No fent-nos trampes. Voldrem que el debat sigui impecable. I quan parlem de la Unió Europea, no val anunciar el purgatori o el cel. Estarem a la Unió Europea depenent de com ho fem, de les majories que tinguem i de les vies que triem. No està escrit enlloc si estarem o no. Depèn de com ho fem, de les majories que tinguem i de les vies que triem. I així és com hem de fer-ho, sense enganyar ningú. Sabem que hi ha escenaris de risc, però també entenent precisament que com hi ha escenaris de risc, el que hem de fer és les coses molt bé. I afegeixo, i exigirem pluralitat informativa als mitjans de comunicació catalans i especialment als públics, perquè si volem fer aquest procés bé, s'ha de fer des de la pluralitat que a vegades es nega. I hem de prendre bona nota que a Catalunya els esquemes, les dinàmiques i les maneres de fer no poden ser precisament les d'altres latituds i les dels altres temps. Ho farem per definir àmplies majories, si m'ho permeten, per recosir la societat, perquè volem un sol poble. Jugarem aquell paper històric que va jugar el Partit Socialista Unificat de Catalunya durant la transició. Aquell paper que va jugar el PSC durant els anys 80. Aquell paper que ha jugat Convergència i Unió. Perquè entenem que aquest procés l'hem de fer precisament no des de la polarització, sinó precisament recosint la societat i definint escenaris que ens permetin avançar lluny i avançar molts. I ho farem per guanyar la consulta, perquè creiem que la consulta és el millor escenari pel debat, per la decisió, per la confrontació, però també per la informació i per la reflexió. Perquè potser sense consulta, aquesta informació i aquesta reflexió, no sé si arribarà a arribar. Segona reflexió. Tenim prou amb això per fer un país nou? Jo crec que no. Jo crec que no. Per guanyar la democràcia no n'hi ha prou amb guanyar la consulta. Jo vull un país nou i jo que vinc d'una tradició federalista ja accepto que això haurà de ser a partir d'un estat propi i d'un estat propi que pugui tenir una relació federal o confederal o ser directament independent. Però al costat d'això dic que aquest estat propi no es pot fer des de paràmetres mercantilitzadors, privatitzadors i des de la nul·la defensa d'allò que és públic. No, així no es pot fer. No es pot fer, perquè és el país de sempre. És tenir un país independent perquè estigui en les mans dels de sempre. Mireu, en masses ocasions, ja siguin les polítiques que afecten els sectors més vulnerables, o amb els casos de corrupció, o davant d'un procés privatitzador, ens trobem amb el silenci, perquè com estem en el procés, silenci. No? Jo crec que aquesta, modestament, crec que no és la manera. I sí que vull fer un esment als amics d'Esquerra, perquè crec que aquest país nou, que vosaltres el voleu i nosaltres el volem, l'hem de fer amb un nou estadi nacional, però precisament no a partir de les polítiques de sempre. Mireu, portem mesos del nou acord de govern i tots aquells elements positius que Esquerra Republicana va incorporar en el pacte de govern no s'han implementat. S'han implementat les retallades, les privatitzacions, però els elements positius que nosaltres vam valorar positivament no han tirat endavant. Jo per això vull demanar-vos de la forma més amistosa possible, sense que ningú s'enfadi, que en determinades coses no mireu cap a una altra banda. Podem entendre els acords, però entenc que precisament davant de coses que succeeixen i que passen no s'ha de mirar cap a una altra banda. L'altre dia un metge independentista de fa una pila d'anys, del Clínic, em deia, el pas que anem, amb les retallades i amb les privatitzacions, no ens quedaran estructures d'Estat. El futur l'estem construint ara, no el dia de la consulta i els dies després que vindran després de la consulta i que haurem de continuar negociant. I ara, en educació, en salut, amb la privatització de l'aigua, estem marcant el futur d'aquest
país. Jo estic d'acord amb en Josep Oliver quan deia l'altre dia en un article. De la crisi econòmica els asseguro que ens en sortirem. Del nostre contenciós històric amb Espanya, també. Però el que no es corregirà és el patiment actual de milers de famílies, de nens i de grans sense recursos i sense ajudes públiques que només sobreviuen gràcies a la caritat. I aquí vaig a la segona gran aposta, la lluita contra la desigualtat, perquè no hi ha democràcia amb tanta desigualtat. I ahir, president, prop de dues hores, no va fer un esment a la paraula desigualtat. No en va fer. Sorprèn, però no ho va fer. De fet, en els anys que portem de crisi, la desigualtat ha augmentat en major proporció que la caiguda que ha experimentat la renda per càpita en els darrers anys. Dit d'una altra manera, els pobres són més pobres i els rics? Sí, hi ha pobres i rics en aquest país. Són igual o més rics. Això és el que està passant i el que està succeint. La consellera Rigau diu que no amb el cap, IDESCAT, Eurostat... No, és la realitat, aquesta és la crua realitat. Hi havia un informe d'Intermón Oxfam i del tercer sector que deia aquest pas, el 2025, el 20% més ric guanyarà 14,4 vegades més que el 20% més pobre. En un any, del març del 2012 al març del 2013, hi havia 26.500 famílies més a Catalunya amb tots els membres a l'atur. Catalunya és el territori de l'Estat on hi ha hagut més desnonaments el 2012. De 101.034, 25.422 a Catalunya. A partir del 2012, el pressupost del govern català va retallar elements claus. La renda mínima d'inserció, jo sí que me'n recordo del conseller Mena. Els ajuts, precisament al pagament del lloguer, les beques menjador escolar que avui preveuen partides inferiors a les que tenien ara fa 3 anys. Vostè diu, jo vull el model suec de benestar. El que no explica és que vostès han fet molt, moltíssim per tenir el model fiscal d'Irlanda. Jo he estat al Congrés dels Diputats i tenim el pastís més petit, sap per què? Pels efectes de la crisi. Però perquè sempre hi havia una veu amiga del govern de torn, del PSOE o del PP, aprofitant l'avinentesa per baixar impostos a les rendes més altes, per aprovar instruments d'evasió i d'elusió fiscal. I aquesta era Convergència i Unió. Sempre. Té raó, eh? Jo també crec que si el PSOE torna a governar no reformarà, no farà la reforma laboral. Si depèn de vostès. Sempre estaran vostès allà perquè no la reformi. Si depèn d'altres majories, potser sí, ja veurem, no? Però miri, fixi's vostè, vostè diu Suècia, model fiscal pràctic d'Irlanda. I clar, com tenim la fiscalitat d'Irlanda, què ens toca? Privatitzar com Holanda. Aquest és l'esquema que utilitzen. El que no explica senyor Mas és que aquest model de cogestió d'Holanda, de privatització d'Holanda, des que s'ha privatitzat la salut, 2 punts s'ha incrementat la despesa en salut en relació al PIB. Aquesta és la realitat. Els seus models de gestió no són més eficaços. Això sí, permeten que alguns facin molt, però que molt negoci. Li deia tot això perquè, miri, la realitat és que en aquests darrers anys s'ha reduït la despesa de forma dràstica. Ell deia, ens tocava un 6% i l'hem reduït un 18%. I les conseqüències són dramàtiques. El problema que tenim, però, és que vostès han de reconèixer la realitat. I avui hi ha una actitud per part del govern de Convergència i Unió que la nega. Jo ahir, quan l'escoltava, d'un país que millora en salut, en educació... Educació, tenim 20.000 nous alumnes i els mateixos professors. Un país que millora en serveis socials, que millora en ocupació després de conèixer les dades. Em preocupava molt que estiguessin tan lluny de la realitat. Aquest estiu vam tenir l'informe del síndic de Greuges entorn a la malnutrició infantil. I el que va fer el govern és negar-ho. La portaveu de Convergència i Unió, pel conseller Boi Ruiz. I encara recordo una pregunta que jo li feia, que vostè deia, no es pot arribar a tot arreu si no hi ha recursos disponibles i suficients. Però, senyor Mas, estem parlant de malnutrició infantil. I es van comprometre vostès amb una moció amb nosaltres de tenir una partida oberta i ahir anunciava 34 milions com si fos la gran cosa quan és una partida inferior a la que teníem fa tan sols 3 anys. La pròrroga pressupostària, president, no ha fet guanyar 1.800 milions d'euros de marge. No és veritat. Això ha estat precisament una flexibilització en els objectius de dèficit de l'Estat. El que ha significat és que no poguéssim discutir les retallades. El que ha significat és que han retallat 1.300 milions en 6 mesos. I el que els ha permès, això sí, és poder-ho fer sense debat, sense discussió, sense control. Curiosa manera d'aprofundir en matèria de transparència. Les conseqüències, pitjors serveis públics,
Tancament d'urgències, sense diàleg amb veïns, ajuntaments i professionals. Unes polítiques que porten el model familiar en què tot carrega sobre les esquenes de la dona. Per cert, en la setmana on hi haurà una mobilització per aconseguir precisament que no hi hagi una marxa enrere amb el dret aconseguit fa molts anys a favor de poder decidir sobre el propi cos i sobre l'avortament. Fa tan sols un any, menys d'un any, vostè, el president de la Generalitat, al Palau de la Generalitat, tenia una visita, Lula da Silva. No sé si entra en els seus esquemes meritocràtics, és un obrer metal·lúrgic, no sé si és dels millors, no? Però els deia, redistribuir per créixer. Redistribuir per créixer, els deia, escoltin bé. Doncs sap què passa? Si vostè alguna cosa no ha fet és redistribuir. Perquè el gran problema que tenim és, en aquests 3 anys que vostè porta governant, 3 anys, vostès han fet tot per evitar les polítiques d'ajustos? I la resposta és no. No, perquè no han fet la política d'ingressos que els hi tocava. No la van fer el primer any quan nosaltres els hi demanaven, ni el segon quan els hi demanaven. I ara s'han compromès amb Esquerra, però encara no ho han fet. Ahir té la gosadia de dir, si recuperem l'impost de dipòsits bancaris que vam aprovar quan ja sabíem que l'aprovava el govern Rajoy, aleshores compensarem els empleats públics, perquè no ho fan amb successions, anant més enllà i recuperant 500 milions d'euros. 4 vegades han votat en contra de l'impost de dipòsits bancaris, president. I això és el que els fa estar en fals. Per això els diem lluita contra el frau fiscal, mot que ahir no va utilitzar. Els diem política redistributiva. I per fer què? Per aconseguir un pla de rescat social, tirant endavant quan arribi la ILP per la renda garantida de ciutadania, que permetria que 600.000 persones, 640.000 persones que avui ho necessiten, rebessin amb el 5,4% del pressupost una partida que els donés la dignitat. Els diem que recuperin, com han fet a Andalusia, el lloguer forçós. Els diem precisament que el que han de fer és polítiques actives d'ocupació i no la privatització del SOC. O dir que reformaran el SOC d'aquí 6 mesos quan ho deien que ho feien fa 6 mesos. Sí, sí, els diners d'Europa arriben i vostès el que fan és enviar-los a agències privades de col·locació 1.200 euros per cada empleat col·locat sense crear les polítiques actives d'ocupació. El que els diem és que facin coses diferents. Reestructuració del deute, sí, pagant abans aquells que més ho necessiten que Abertis. O banca pública, perquè si el crèdit arriba tenim un problema. Tercer eix, guanyem la llibertat i que la guanyem precisament sortir-nos-en d'aquesta, no de paradant al territori, no amb els esquemes que ens han portat a l'actual crisi. Es pot sortir d'aquesta crisi amb el model que vostès propugnaven fa un any, Eurovegas, o ara amb Barcelona World? La marca turística Barcelona i Catalunya és un èxit. I què volen fer? Degradar-la? Fent que aquest país passi a ser la marca precisament del joc i allà on s'instal·len aquells que precisament el que volen és blanquejar diners. Aquest és el debat de fons. Si volen sortir de la crisi, el que hem de fer és apostar per l'economia verda. Sí, economia verda. I l'economia verda com s'aposta? Com aposta en altres llocs. Fent que qui lidera les polítiques d'aigua o les polítiques energètiques són, sí, sector públic. Com han fet a Berlín, com han fet a París, com han garantit amb un referèndum precisament a Itàlia. Fent, com fan a Alemanya, que les empreses que lideren les polítiques energètiques no són aquelles que s'embutxaquen 5.000 milions d'euros cada any per una mala regulació, sí, els windfall profits, sinó empreses que defensen el bé comú, o sector públic liderat pels ajuntaments o per als mateixos landers. Aquest és l'autèntic repte. I per últim, quart bloc. Guanyar la llibertat, per mi, es tradueix en un combat per una democràcia plena. Democràcia plana vol dir començar a parlar que avui la sobirania ens la prenen quan el Banc Central Europeu decideix polítiques que fia als bancs i no fia als estats. Guanyar la democràcia vol dir que la sobirania avui s'està perdent sota l'aparença tecnòcrata que amaga interessos de determinada minoria. Quan cada cop que vostè diu no hi ha alternativa, el mateix que deia Margaret Thatcher, there is no alternative, el mateix que deia el mite alemany, aquell acord entre socialcristians i socialdemòcrates, el mateix que diu avui el govern holandès, entre liberals i socialdemòcrates, el que diuen és que no hi ha polítiques alternatives. I jo el que dic és que això és atemptar contra la democràcia. El repte és no com aconseguim sortir d'Europa, sinó com aconseguim canviar-la. I lamentablement vostès estan apuntalant precisament aquesta Europa que s'està carregant el contracte social. Segona reflexió. Transparència, no vol dir parlar de transparència i fer després exactament el contrari que fas, perquè se't veu el llautó. President, vostè va enviar una carta a Acciona, dels bancs brasilers que han finançat l'operació de concessions d'Aigües Ter Llobregat. Li han demanat. Quantes vegades ens l'han negat?
ens han negat la carta que vostès van enviar a Acciona i a les empreses brasileres que van precisament tirar endavant l'operació de la privatització de TEL. Miri, vostè pot donar totes les dades que vulgui, però la realitat és que l'informe sobre la qualitat democràtica i la corrupció de la Comissió Europea situa Catalunya entre 174 regions, ho diu la Comissió, les 134 l'any 2012, i diuen que el 2013, per casos de corrupció a Catalunya, encara va més enrere. Aquesta és la crua realitat. Vostè pot parlar de transparència, però quina transparència és aquella que relaven a la sindicatura i perquè hi ha un síndic que ha fet bé la feina el que fan és vetar-lo, o aquella que no doten els recursos a la sindicatura perquè faci bé la feina? Mirin, així no tenen credibilitat. Tercera reflexió entorn a la regeneració democràtica. Per regenerar democràticament, el que hem de fer és front als casos de corrupció. I per guanyar la democràcia, el que hem d'entendre és que a Catalunya hi ha masses àrees fosques, masses zones fosques sobre com s'han fet les coses. Que hi ha hagut corruptes, i atenció, i corruptors. Corruptes i corruptors. I per una banda tenim la corrupció, la del PP, la corrupció instal·lada i enquistada en totes les estructures del partit de Mariano Rajoy. Però per altra banda, a Catalunya tenim el cas Palau, que no és una anècdota ni un cas puntual, sinó la implicació estructural del partit majoritari de Catalunya, en un cas de finançament il·legal, presumptament amb diners de grans constructores a canvi de concessions. Tenim els casos d'espionatge polític, que no són una anècdota, són una manera de fer i d'entendre la política que, pel que sembla, ha estat una pràctica que a Iniciativa Verge de l'Esquerra Unida en repugna. I la resposta davant d'aquests casos, quina ha estat? La resposta és de sempre: jo no en sabia res. Una cosa són les finances del partit i l'altra les responsabilitats polítiques. Quan es jutgi d'aquí no sé quants anys ja es veuran les responsabilitats. Així no. Així no es pot fer net, i vostès ho saben. Així no es pot fer net. Acabo ja, vaig acabant, presidenta, amb el tram final de la intervenció. Perquè jo crec que en aquest escenari, sobretot el que necessitem és guanyar el debat i entendre que guanyar la democràcia és poder parlar de tot i no que els debats es silenciïn i que els debats, quan tracten determinats sectors econòmics, simplement no tinguin cap tipus de rellevància. El que hem de fer és parlar de democràcia i entendre que la democràcia plena és aquella que les decisions que es prenen en funció de l'interès general i no de l'interès particular d'una o d'una altra empresa. Per això necessitem llei electoral, com ens reclamaven molts dels participants en el debat obert. Però no ens enganyem, amb això no en tenim prou. Necessitem llei de transparència, i una llei de transparència que vagi molt més enllà d'on allà on volen anar vostès. Una llei que el que faci és que la norma general és tenir accés a la informació que tenen les administracions. I necessitem referèndums revocatoris i derogatoris, i que hi hagi un instrument ciutadans, quotidians, que no esperin que cada 4 anys vas a votar i mentrestant aquell amb qui has depositat el vot pot fer absolutament el que li doni la gana. Miri, president, la gent d'Iniciativa Verge i d'Esquerra Unida i molta altra gent volem guanyar la democràcia. I guanyar la democràcia vol dir guanyar el dret a decidir. Guanyar la democràcia vol dir un combat ferotge contra la desigualtat, perquè la dignitat d'un país està en la dignitat de la seva gent, i aquesta dignitat l'ataquen amb la reforma laboral i amb les retallades. Volem guanyar la democràcia per expulsar la corrupció de la vida política. Acabo amb un poema, o millor dit, amb un tros del poema que ahir vostè no va llegir, el mateix poema d'Espriu, el mateix, però el tros que, no sé per què, no va donar lectura. Quan arribi el dia, haurem fet el primer i inesborrable pas vers la suprema unió i igualtat entre tots els homes. I potser aleshores ens serà permès de començar, sense classes socials ni odis religiosos, ni diferències cruels i injustes pel color de la pell, la nostra peregrinació a través de l'espai cap a la pensada llum. Espriu parla de Catalunya, i tant. Però sap de què parla també? D'allò que tan sovint s'obliden, de la desigualtat, d'aquest mot que ahir no va utilitzar. Moltes gràcies, presidenta. En nom del govern, té la paraula el molt honorable president de la Generalitat.